Hola, us voleu fer els guais a Instagram però no teniu ni idea de cuinar, oi? Aquest és el vostre programa, això és Cuina per imbècils. Avui fem una recepta complicada, així que... atenció. Avui fem... pa torrat. Necessitem dues coses. La primera... pa. La segona... torradora. Ojo! Fixem-nos que la torradora té dos forats. Per què deuen servir? Doncs alerta aquí. Necessitem els forats per ficar el pa dins. Per tant, és important que el pa estigui amb llesques, perquè si no, no hi cap. Ho dic per experiència. Ja tenim el pa a la torradora. Un inexpert ens diria ara que això ja està. Però no. No som inexperts, som imbècils. Ojo! Fixem-nos que la torradora té això. Què serà? Doncs, si agafem aquesta cosa i empenyem cap avall, el pa començarà a torrar-se. Però encara no. Ojo! Fixem-nos també que tenim això. Què serà? Doncs, això, amics, és el que ens determina si som imbècils o no. Si posem el número molt cap avall, som imbècils. I us respectem en aquest programa. En canvi, si posem el número molt cap aquí, sou uns psicòpates i no us estimem en aquest programa. Molt bé, doncs ara ja estem preparats per torrar el pa. Posem el número segons siguem més imbècils o més psicòpates i baixem la merda aquesta. Ojo! A l'hora de baixar la cosa aquesta, ni siguem flofos ni bèsties. Ha de ser un cop sec, però no gaire contundent. I important, endollar el trasto abans. Ho baixem i fem el que ens dona la gana mentre no salta. Doncs ja tenim el pa torrat. Ojo! Si l'heu torrat tanta estona que necessiteu un extintor per apagar la liada que heu fet, és que sou psicòpates. Doncs ara hem de treure el pa. Ojo! El pa torrat el deixem en un plat. Felicitats, imbècils! Hem torrat pa!